L'orxata d'avellana és una beguda freda perfecta per l'estiu. Per preparar-la, remullem 200 grams d'avellana crua. Les mantindrem en remull unes 12 hores. Escorrem les avellanes i les posem a la batedora. I afegim part de l'aigua mineral. En total, hi posarem 1 litre d'aigua. Afegim 80 grams de sucre i batem uns minuts fins que quedi ben fi. Colem la barreja amb un colador de malla fina. I la resta de la pasta la posem en un drap que escorrerem molt bé. Embotellem l'orxata i la conservem en fred. Se'ns conservarà un parell de dies. Després es podria fer rància. Que vagi de gust!